Avançar amb tothom o avançar deixant amplis col·lectius al marge. Guanyem tots o guanyen uns pocs. Model econòmic dels drets o model econòmic dels privilegis. Transformació social o conformisme, per no dir resignació social. Voluntat de disminuir les desigualtats o les desigualtats com a mal menor necessari. Els serveis públics com una inversió o els serveis públics com un cost a retallar. Creixement econòmic sostenible o l'explotació il·limitada dels recursos. La salut com un dret o la salut com un bé de mercat. L'habitatge com un dret o l'habitatge com un negoci. Universitat pública com a ascensor social o universitat privada pel que se la pugui pagar. Generositat o solidaritat. Humanisme o mercantilisme. Proposo i em comprometo a treballar pel model de prosperitat compartida. Per tradició de país, per voluntat majoritària dels catalans i, sobretot, per convicció.